Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies a l'Ecològic per deixar-nos aquest espai de diàleg, de reflexió, de qüestionar-nos coses. Parlàvem d'això, no? Que és una jornada molt necessària. Necessàries perquè, en el fons, com es comentava en la conferència inaugural, no? No estem parlant únicament d'objectes, sinó que estem parlant, en el fons, d'un genocidi, d'opressions, d'eliminació de pobles, que això al final es tradueix, no? Una de les conseqüències són aquest patrimoni expoliat, però doncs, el que estem parlant en realitat és d'aquestes injustícies que es traslladen avui dia, en els cossos de racialitzats, en moltes situacions que vivim en l'actualitat, i que podem plantejar, no?, si és possible o no una reparació a través d'aquesta via, no?, de reproducció d'aquests objectes. En aquesta taula, per tant, doncs, parlarem d'aquest concepte, no?, de descolonització del patrimoni, dels objectes que es volen fer per arribar, no?, a que aquest concepte potser sigui realitat. I a través de diferents experiències molt diverses on posarem l'accent en diferents problemàtiques, no?, per plantejar aquestes qüestions. Tindrem tres intervencions. En primer lloc començarem a presentar els ponents de la taula. Hi ha la Marta Mallí, que ha estat professora a la Universitat Laurier, al Canadà, i és directora al Centre for Memory and Testimony Studies de la mateixa universitat. També ha col·laborat amb un grup de recerca sobre memòria i literatura testimonial de la Universitat de Barcelona i de la Universitat de París-Sorbona. I des de l'any passat és la directora del BORN, Centre de Cultura i Memòria. Després tindrem a la Maria Íñigo, ella és professora de la Universitat Oberta de Catalunya i professora del màster en comissariat d'art i programes públics de la Universitat Montgomery. I ha estat vinculada a projectes de recerca a la Universitat d'Essex, a la Universitat de les Arts de Londres i la Universitat de São Paulo, on també hi ha impartit classes. I ha col·laborat en diferents publicacions, com Art Forum, Influx Journal, The Dedic Journal, Trip Test, moltes publicacions, i ha dit en revistes, sí, molt de feina, com Art in Translation. I després tenim a l'Andrés, en David, que des de l'any 99 ha dit que és l'Observatori de la Vida Quotidiana, una organització que treballa per la influència entre la investigació social i les arts gràfiques i visuals i forma part del grup de recerca sobre exclusió i control social de la Universitat de Barcelona i col·labora en el programa universitari International Cities in the 21st Century i la xarxa de l'Institut del Silicon. I en el banda de colonialitat coordina el projecte de recerca Barcelona, Metròpoli Colonial, que es formalitza una sèrie d'exposicions, programes i publicacions com Cunde, IFNI, la Família Africana dels Catalans, o el Vetim Passis, etc. Llavors, començarem amb la Marta, que ens parlarà sobre la descolonització, prenent com a exemple el Vetim Passis. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per la invitació, molt especialment al Carles Vicente, a qui dono l'enhorabona per la nova direcció d'aquest museu. Ara m'estàs donant el telèfon. Sí, no està, però... Veus? Sí. Bé. I a més em sembla que és molt de fort, horrorós. Bé, perdoneu-me. Intentaré ser molt breu i ja començo malament, perquè tens presentades una bateria de preguntes que crec que les haurem d'aprofitar per fer una conversa que pot ser molt interessant. Torno a donar les gràcies per haver-me invitat, tot i que sabeu perfectament que no sóc una experta en teoria de colonial, però sí que m'he dedicat des de fa molts anys a les representacions memorials i ara, com a directora d'un centre, evidentment aquesta problemàtica em toca d'una manera molt especial. Em toca perquè justament la teoria com l'activisme de colonial ens forcen a pensar el passat d'una altra manera i a representar-lo d'una manera que a mi em sembla que mai com a altre moment ens veiem obligats a replantejar. Sabem que els moviments socials del segle XX ja van forçar el replantejament d'aquesta representació memorial
que en molts casos explicitaven els museus i les seves col·leccions, pensem per exemple en el feminisme, potser la repercussió de la classe obrera o les classes més pobres i invisibilitzades sempre no ha tingut tanta repercussió, però el moviment i la pràctica de colonial ens forcen no pas a ampliar, en aquest cas concret, col·leccions, com seria el cas del feminisme, ampliem amb autores o artefactes feministes provenents o provenents de la cultura femenina, diríem, sinó que el moviment interessant, com acabem de veure tota la jornada, és que ens obliga a fer una extracció de les col·leccions, és a dir, ens obliga a desposseir-nos quan es tracta de museus que s'han format a partir d'objectes i restes humanes extretes, expoliades. Per tant, és molt interessant veure com, si seguim la pràctica de colonial, ens quedem en col·leccions on hi ha molt espai buit entre aquests objectes. A mi em sembla un moment fascinant que simplement poso aquí a la taula, perquè implica tenir una nova aproximació a les col·leccions i també com presentar aquests espais buits, perquè sempre tenim com la tendència a omplir l'espai buit, sobretot quan es tracta de museus, i en aquest cas a mi em sembla que l'espai buit forma precisament part d'aquesta nova narrativa de colonial. També cal dir que haurem de diferenciar molt bé com aquesta restitució d'objectes i de restes humanes implica una pràctica diferent segons si es fa des del país on ha tingut lloc aquesta expoliació o expropiació, com en el cas del Canadà, o si es fa des de zones que han estat imperials, com seria el cas d'aquí. Evidentment són pràctiques diferents, i aquest moviment de restitució d'objectes també ha de tenir, a mi em sembla, formes diferents i ha de tenir repercussions diferents. Aquí hi ha molts casos, i segur que n'heu vist molts de diferents, però un cas important va ser la restitució d'una caputxa que s'utilitzava i s'utilitza encara per memòries, perdoneu, per cerimònies molt significades de la cultura cri del Canadà. Aquesta restitució es va fer de manera bastant recent, va passar, no se sap ben bé com passa molt sovint en aquests objectes, són, diem, col·leccions privades, però també la denominació de col·lecció és bastant problemàtica. Es tracta de possessions privades que van a parar a museus, de vegades a museus que no tenen gens en compte les cultures expoliades, sinó tot el contrari, i per un moviment, justament per la influència de l'activisme colonial, i després han de tindre una mica en el cas del Canadà, aconsegueixen arribar a la cultura originària, en aquest cas la cultura cri. La cultura cri, fa relativament poc, van considerar els anys 90, i s'han anat rebent molts més objectes que havien estat expoliats pels colonitzadors europeus. S'han restituït aquests objectes i ha estat considerat com un acte, un profund acte de descolonització, i els representants de la cultura cri han arribat a dir que per primera vegada allò que era abstracte en la seva cultura s'ha pogut materialitzar perquè ho poden tocar. Per tant, estem parlant d'un impacte en la narrativa identitària d'un col·lectiu o d'una cultura extremadament important. No cal que digui, perquè aquesta no és una taula sobre teoria, però com és important no quedar-se només en els gestos. En el cas del Canadà, a partir de les recomanacions que sorgeixen de la Comissió de Veritat i Reconciliació el 2015, l'objectiu general en el qual està imbuïda tota la societat canadenca o les societats canadenques és en el projecte d'indigenitzar Canadà.
És a dir, en aquest informe, que té moltíssimes pàgines i que es va estar elaborant durant 8 anys, va iniciar-se el 2007, s'arriba a la conclusió de la necessitat de fer evident la cultura, les cultures, perdó, indígenes en tots els àmbits de la vida social canadenca i política. Estic parlant de la jurisdicció de tractaments psiquiàtrics, per exemple, tenir sempre present els tractaments de salut mental que s'han utilitzat durant segles a les cultures indígenes, a l'àmbit, ja dit, jurídic, per descomptat l'educació i la salut en general. Acaben de fer esment en aquest moment de topònims que fem servir, que existeixen en la nostra topografia urbana, han anomenat White Rats, tenim també Padilla, tenim Tatuán Castillejos, noms que assumim com, evidentment, estan ja mancats de contingut històric i colonial, però no només hauríem de parlar d'una restitució o d'una eliminació de referents franquistes, sinó en aquest cas jo crec que ens pertoca també fer una restitució o un reconeixement d'aquest passat colonial que quedarà inscrit en el nom dels carrers. Bé, això simplement per dir el que sembla evident, però fer-ho circular novament, que no ens hem de quedar justament amb una pura argumentació de bona voluntat, sinó que jo diria que es fa necessari que l'acció de colonial s'imbueixi en aquesta narrativa que solem dir nacional quan ens referim al patrimoni. Aquí també podríem parlar de les definicions del que considerem patrimoni, però ho deixo, en tot cas, per més tard. Per tant, vaig directament, per no cansar-vos i ser molt, molt breu, al que us volia comentar de com l'acció de colonial ha impactat la societat canadenca. Us he comentat que l'origen el podem trobar molt abans, evidentment, però la formalització de la necessitat de descolonitzar i, per tant, en el Canadà, això equivale a indigenitzar, l'hem de situar el 2015. 2015, que és quan es produeix aquest informe, que té el seu naixement el 2007 amb la necessitat de reconèixer el trauma ocasionat per la colonització europea a tota la comunitat aborigen canadenca. Hi ha moltíssimes cultures aborígens al Canadà, però aquest trauma que fa referència a la Comissió de Veritat i Reconciliació és el trauma conseqüència d'haver forçat els nens i les nenes de totes les cultures indígenes canadenques el que van fer no és assistir al que s'anomena escoles residencials, que seria un equivalent més o menys semblant als pensionats. El que es va fer és sistemàticament, tant hi havia implicades totes les esglésies, protestants i catòliques, des de 1870 a 1986, es va treure tots els nens i nenes que tenien entre 5 i 12 anys de les seves, dels seus llocs d'origen, de les seves comunitats i famílies, per posar-los a pensionats fins que sortien a l'edat de 14, 15 o 16 anys. Evidentment, se'ls sostreia a les seves llengües originàries, als seus costums i a les seves famílies. Això, com us podeu imaginar, ha ocasionat un trauma que és totalment vigent i malauradament present a la comunitat in extenso canadenca. Per tant, és molt interessant veure com a partir del 2015 hi ha aquesta recomanació que en molts casos es torna, jo diria, obligació, potser no és la paraula adequada, però es veu la necessitat ineludible de considerar les cultures aborígens canadenques i de restituir aquesta imatge que hi havia del bon salvatge, que de manera molt interessant s'ha apropiat al bon salvatge, sabeu aquesta persona que està en un contacte harmònic amb la natura. Aquest valor, justament, l'ha fet, se l'ha apropiat al Canadà colonial per difondre i constituir una identitat nacional que fins i tot ens arriba, aquesta percepció d'un Canadà tolerant, ens arriba fins i tot a fora, a l'exterior. No? El Canadà és un país modèlic, democràtic, respectuós amb les cultures diverses.
perquè és un dels que ha implementat el multiculturalisme. Molt bé, tot això es desmunta a partir de 2015 amb aquest informe de la Comissió de Veritat i Reconciliació. Bé, tot i així, implementar un argumentari de colonial és molt difícil i aquí us passo uns punts que he extret de les persones que han estudiat de manera crítica una de les sales del que és un dels museus més grans del Canadà, el Museu dels Drets Humans. Aquest museu ha tingut molts problemes per obrir-se, ha trigat a obrir-se uns 6 o 7 anys. Per començar, està situat a Winnipeg, en un territori predominantment és un territori aborigen, bé, podríem dir com tot el Canadà, però aquest món especialment té una representació molt diversa de cultures aborígens, i es va construir sense, primer, consulta amb les persones que viuen en aquest territori, i es va construir sobre un cementiri aborigen. Per tant, passo per alt, en una altra ocasió potser ja parlaré d'aquest museu, va superar tots els conflictes que va tenir, va aconseguir obrir el 2015 amb la intenció de fer conèixer totes les injustícies rebudes per tots els grups humans i culturals que constitueixen aquest mosaic canadenc. Té una sala que s'anomena Diferents Trajectòries Canadenques. Ocupa uns 1.000 metres quadrats, per tant, gairebé un quilòmetre, dividit en 17 sales diferents. I n'hi ha una destinada a les cultures aborígens, però molt especialment a les dones. Les dones aborígens constitueixen el 4% de la població general que viu al Canadà, però en canvi un 16% d'aquesta població aborigen femenina és víctima d'assassinats i desaparicions. Per ser molt concrets, des del 1920 fins al 2012. Reben molt poca atenció, la situació de les dones aborígens és molt problemàtica i a més la policia no posa els esforços necessaris a trobar aquests cossos desapareguts. Amb aquesta idea es va constituir aquesta immensa galeria que es diu Des del dol, des de la pena a la força, a l'empoderament, diríem. De totes maneres, vaig una miqueta de pressa perquè és molt interessant la conversa que puguem tenir. Si veieu en aquesta, segur que perdoneu, no ho podeu veure, però aquí en aquesta, és el primer panell d'entrada, es fa esment de la situació precària i de vegades molt perillosa en la que viuen les dones aborígens, però els estudiosos han notat que tota la informació es dona en tercera persona. De manera que, evidentment, quan això és llegit per una dona aborigen, es troba esmentada en tercera persona, de manera que el museu no assumeix la primera persona plural. Per tant, això té els seus beneficis, han notat alguns estudiosos, perquè d'alguna manera les persones no aborígens es poden sentir culpables, el que alguns estudiosos han anomenat la necessitat d'instituir en els museus allò que s'anomena un saber difícil, un saber incòmode, que qüestiona les narratives identitàries dels seus visitants i les narratives nacionals. Per tant, aquest saber incòmode, d'alguna manera, sí que ve produït per aquests panells anunciats en tercera persona, però, en canvi, com a contrapartida, no hi ha en cap panell exemplificada la veu directa de les dones aborígens. Us poso un altre exemple perquè veieu com és de difícil bellugar les identitats nacionals i com sempre, d'alguna manera o altra, a través dels museus, s'està negociant la memòria oficial amb les memòries que no ho són. Aquesta tensió la recull d'una manera també conflictiva al museu, però jo crec que justament és a partir del conflicte on podrem construir arguments nous. Fixeu-vos en un dels darrers panells, ha combinat la imatge de la dreta
d'un activista aborigen fent veure al visitant precisament que aquesta lluita s'està produint en el present. I en el panell de l'esquerra tenim una dona que pel seu rètol, el meu cor està amb vosaltres, les desaparegudes, està en francès, podem creure que pertany al Quebec o als territoris francòfons del Canadà. Però aquesta dona se situa en solidaritat, per tant estem establint ja una divisió dintre de la mateixa nació canadenca. Els estudiosos, per acabar, perquè si podem des del Born portarem precisament aquesta artista, Jamie Black, per acabar els estudiosos assenyalen com una part importantíssima del Museu de Canadenc de Drets Humans és fer veure la realitat de l'exclusió aborigen a través de l'art. I jo crec que és realment és la manera més potent i no pas a través d'aquests discursos oficials. Assenyalo que Jamie Black forma part, ha creat aquest Redress Project, que és Redress, també es pot llegir Redress, és el vestit vermell, però es pot ser llegit com Redress, redreçar la memòria i que tenim oblidada de la comunitat d'origen. Està formada per diferents vestits vermells, que evidentment fan una referència immediata a la mort, a l'assassinat i a la desaparició. A tot arreu on es presenta Jamie Black convida a la gent, a les dones, que portin una prenda seva vermella i a partir d'aquí fa la instal·lació. La instal·lació permanent que hi ha al Museu de Drets Humans del Canadà, per això és permanent i està instal·lada a mig d'una simulació d'un bosc de bedolls, que és precisament el bosc més prominent del Canadà i el bosc que està també ell expoliat per la colonització, els efectes de la colonització europea. Ho deixo aquí, en aquest moment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Quan tinguem les preguntes, doncs segurament aprofundirem més en els temes, però bueno, destacar que has parlat, a més, bueno, començant, no, per un exemple d'una mica en la línia del que comentàvem abans, no, del com, no, a través del retorn d'aquest objecte, de com es pot vincular com es pot restaurar una mica la confiança, no, i començar a obrir diàlegs, i després, no, al veure el com, bueno, com podem fer això, bueno, que es traslladi a la realitat dels nostres dies, que són aquestes desigualtats que s'han de corregir. Doncs pensem a la Maria. Vale, funciona, estudia, sí. Vale, yo disculpo porque no voy a hablar en catalán, no me siento con destrezas suficientes y también porque llevo por tercera noche consecutiva durmiendo 3 horas porque tengo un bebé con un momento muy eufórico hacia la vida. Y no sé, espero que me funcione bien la neurona, pero bueno, haré lo que pueda. Bueno, me ha interesado mucho la presentación porque justamente yo trabajo desde el arte y conozco este tema a través del arte contemporáneo y a través de cómo el arte lo ha tratado. Y hay como un doble filo, una doble inscripción. Por una parte, el arte contemporáneo puede ser un canal muy interesante, ¿no?, como para hablar de otras epistemologías, para... reparar, pero al mismo tiempo el lenguaje del arte es un lenguaje que ha participado de una forma muy activa en el concepto de patrimonio que está por detrás de la legitimación del expolio. Entonces, claro, yo estaba pensando mucho sobre el concepto, ¿no?, de patrimonio y sobre todo y se está hablando también ahora bastante cuáles son las complicidades del arte en torno a este concepto. Es decir, cómo el arte que no es occidental se ve con atributos del arte contemporáneo, bueno, arte en general, y bajo ese pretexto, pues se debe conservar, se debe ver o mantener en vitrinas, se debe guardar en diferentes storage, que no me sale la palabra, lo siento. Es decir, cuál es precisamente todo el lenguaje de la patrimonialización en torno al arte, cómo este ha traspasado a los objetos no occidentales. Y me parece como muy importante para desmontar, digamos, porque mientras él esté vivo, seguirá estando vivo también los discursos de legitimación de, pues, de este expolio o de mantener estos objetos
aquí en Europa o también en otros museos. En mi caso, yo trabajo sobre América Latina, que es el contexto que conozco mejor, con lo cual puedo hablar mejor. Claro, entonces, si buscas una definición de patrimonio, generalmente está vinculada a lo nacional, a la historia y a lo simbólico. Y en este caso, especialmente en el de América Latina, lo nacional está muy fuertemente vinculado a lo colonial. Que en el momento que hay una reivindicación de una identidad nacional, como puede ser, por ejemplo, a través de el folclore indígena o a través de los textiles o los vestidos de las mujeres mayas, en este caso en Guatemala, en este momento lo nacional está como una fuerza de patrimonialización, está siendo vivido por estas comunidades con la entidad colonial, digamos. Bueno, hasta el punto de que, en este caso, por ejemplo, para muchas autoras indígenas, pues la patrimonialización tiene que ver con privatizar los símbolos, privatizar el legado cultural indígena, digamos. Y como además una forma además de blanqueamiento para algunas autoras, pues puede pasar. Yo los trabajos que he realizado en torno al textil, pues sobre todo lo que han mostrado es cómo toda esta patrimonialización además se desvincula de la situación real de las tejedoras, de las dificultades en su forma de vida y de además un desprecio que se da en el día a día hacia ellas, ¿no? Porque ellas deben crear este patrimonio, pero al mismo tiempo a veces en algunos restaurantes no les dejan pasar por llevar las ropas tradicionales, o son despreciadas, o son tratadas como si fuesen limpiadoras porque llevan estos trajes tradicionales. ¿Puedes pasar? Y esto tiene que ver también con el museo, ¿no? Con esta idea de un proceso de privatización y con el museo, cuando él está sobre todo centrado en la conservación y la restauración de objetos, en lugar de estar vinculado con la realidad del día a día de las comunidades indígenas. Entonces, en este sentido, hubo un momento, siguiente por favor, que hubo varios colectivos de tejedoras indígenas que empezaron a reivindicar ser ellas las que fuesen las gestoras de ese patrimonio, es decir, porque el Estado tiene que gestionarlo. Y pues pasar. Bueno, son imágenes un poco. Bueno, me gustaba mucho esta imagen porque es la reina. Para ella sigue siendo un proceso de subordinación, ¿no? La idea del patrimonio nacional y sobre todo la idea como además hacerse como dueño de este conocimiento ancestral. Siguiente. Entonces, bueno, hubo un momento que empezaron a reivindicar, ser ellas mismas las que puedan gestionar este patrimonio, porque además esta gestión que se realiza a nivel nacional, pues muchas veces está reproduciendo estereotipos racistas o coloniales, tiene una gramática colonial. Continúan como reproduciendo las relaciones internas. Siguiente. Entonces, a mí me parece en el caso de América Latina, que es el que más he conocido, me parece que todo este debate sobre repatriación tiene tiene un eco en los años 60 y 70 porque se trabajó mucho sobre lo colonial como algo imperialista. Y hay un lenguaje de lo imperialista que se está empezando como a reproducir, se está volviendo más y más común en nuestra literatura teórica. Para mí lo problemático es que se solape a un debate que estaba empezando a consolidarse de una forma muy fuerte en América Latina, que tiene que ver con el colonialismo interno. Por eso, un poco como comentabas tú, ¿no? Las repatriaciones internas, se han dado algunas dentro de Brasil, por ejemplo, de museos a una... Porque los museos en general suelen continuar con la retórica colonial que tienen aquí en Europa, es decir, no porque estén allí esos museos van a dejar de seguir con esa retórica o van a contar la historia de una forma diferente. Entonces, claro, tienen que haber otras acciones que estén vinculadas con la repatriación, no solamente el movimiento de piezas, sino también un trabajo que puede ser conjunto entre aquí y allí o solo allí, pero con esas comunidades, porque si no acaba siendo un debate que a mi modo de ver es muy elitista, porque es un debate entre instituciones, entre gobiernos, donde las comunidades no... podemos pasar...
Quería, bueno, y sobre todo, bueno, el rol del que tú lo has mencionado muy bien, y que tiene que ver pues con procesos de sanación y de resignificación, y sobre todo de duelo, ¿no? Y el trauma, que es la palabra que por primera vez tú la has mencionado, ¿no? Que yo creo que también es importante. Bueno, entonces quería traer un caso. ¿Se puedes avanzar algunas más? ¿Más? Ah, aquí. Es una exposición que se realizó, que bueno, tiene que ver un poco con esta idea de concepto, de entender este concepto de cómo se construye de patrimonio y cómo va vinculado a esta idea de originalidad, va vinculado a la idea de autenticidad, la autenticidad de la cultura, ¿no? Mientras que son instituciones las que van tejiendo esos conceptos de originalidad y de cultura incluso, ¿no? En Brasil se habla mucho de cultura con question marks, porque se habla con aspas, porque es la idea como de una cultura que no... Hay una cultura que está fuera de esa cultura institucional. Entonces, en este caso, esta exposición a mí me parece muy, muy interesante porque trata de desafiar esos conceptos vinculados a la repatriación. Es una exposición que se hizo en torno a una capa tupi, que bueno, hay 11 ahora mismo conocidas en Europa, en Brasil no hay ninguna, y se ha pedido, bueno, si puedes me pasar alguna más, otra más. En el 2000 fue a Brasil para una exposición, fue la primera vez que las comunidades indígenas pudieron verlas. Se pidió la repatriación, no hubo una respuesta positiva. En la siguiente filmina, pues también se ve que en México hubo durante mucho tiempo, además, esta capa tupí estuvo nombrada como la capa de Moctezuma, que bueno, es como también estos malentendidos de los museos europeos, ¿no? Entonces, esta exposición de lo que trataba era de la reproducción por parte de una artista que se llama Gliceria Tupinambá, de esos mantos. Asesorada, bueno, primero viajó a diferentes museos, fue asesorada por mujeres de su comunidad y viendo también estos museos cómo se había realizado técnicamente estos mantos. Ella también además fue, digamos que esto fue un trabajo que realizó con las autoridades de los diferentes pueblos de los que ella había estado en contacto con, bueno, porque ella es del mismo pueblo Tupinambá, pero son diferentes comunidades. Diferentes figuras que se llaman los encantados, los payeses, y ella realizó la reproducción de cuatro mantos, y estos mantos están siendo utilizados en la actualidad. Pues, por ejemplo, uno fue utilizado para una ceremonia de honoris causa de un cacique de un pueblo, o son utilizados en la vida cotidiana, es decir, están siendo recuperados. Y bueno, tiene que ver un poco con de nuevo, ¿no? Está la idea de autenticidad de los objetos, ¿no? Cuando muchas veces, para además muchos pueblos, cuando los objetos son devueltos a las comunidades, se genera un proceso como de, lo llaman pacificación de los objetos, porque los consideran que han estado muertos mucho tiempo y que además han podido ser hechizados y tienen que ser limpiados y se tienen que ser durante mucho tiempo restaurados para volver a ser activos en la vida espiritual o en la vida de la comunidad. Es decir, esos objetos que ya no son objetos indígenas, que son aquí en estos museos, que ya no son lo que eran allí, pero aquí no está claro cómo están... para nosotros no ha sido del todo explicado cuál es el sentido de esos objetos, para nuestra propia cultura, quiero decir. Y bueno, pues esta exposición lo que hacía era justamente poner un poco en duda esta idea de autenticidad del objeto, de los objetos de los museos y de los objetos que están siendo utilizados. Bueno, por último, simplemente quería apuntar que, claro, la restitución de objetos se tiene que ir vinculada a la restitución de conocimientos, ¿no? Y por eso, bueno, esto se está hablando ya también en muchos proyectos europeos, es decir, que tampoco es nuevo, pero sí que me parece importante este trabajo de esta autora, porque, bueno, esta es ella, ¿no? Porque justamente si nosotros tomamos un objeto de una cultura no occidental para enmarcarlo dentro de un artefacto epistemológico occidental, como es el museo, en el fondo estamos volviendo a tratarlos como objetos de estudio, objetos que son enmarcados por nuestra epistemología. Entonces,
cuáles son las estrategias que vamos a aprender para crear diálogos epistemológicos, porque si no, no se van a crear otras formas de entender el conocimiento o restitución del conocimiento, como se está diciendo. Bueno, pienso que esta obra de arte de Glicéria Tupiramba, que puede parecer una broma y no pienso que está haciendo eso. O sea, puede parecer algo que no es muy, bueno, no es riguroso, no es un objeto antiguo, es antiguo, auténtico, el auténtico está en los museos de, europeos, pero yo creo que ella está hablando de esta restitución de conocimientos a la hora de hablar de que es un objeto auténtico para la, su propia comunidad. Bueno, ya está. Pues muchas gracias, María. Molt interessant, no? El, bueno, la perpetuació, no? De totes aquestes dinàmiques colonials, no? Igual, bueno, és el que es parla moltes vegades, no? Potser no s'ha acabat l'època colonial, encara seguim. I bueno, i l'importància d'aquests processos d'empoderament, al final, no? D'aquestes comunitats. I passem al, a l'Andrés. Ai, sí. Sí, és una sola. És aquesta, no? Sí. Bé, moltes gràcies. Gràcies per continuar aquí, perquè ja és tard. I no sé ben bé com començar. Jo parlaré d'aquest museu, bàsicament. I de com aquesta fotografia que tinc aquí al darrere, només posaré aquesta, ens pot ajudar a pensar algunes coses que tenen a veure amb el passat i el present d'aquest museu i com aquestes qüestions que tenen a veure amb la memòria, la història d'aquest museu, ens pot ajudar a pensar algun dels temes que tenim avui en dansa, que són molts i que fins al moment han estat doncs, molt prolífiques les intervencions i que ajuden a pensar en moltes direccions, no? Cosa que també és d'agrair. Aquesta fotografia, jo volia titular la intervenció una cosa més o menys com Guinea i un museu al seu laberint, una reflexió entorn a dues cadires. I volia qüestionar-me, preguntar-me sobre de totes les coses que apareixen en aquesta imatge, especialment sobre les cadires i sobre qui ocupa i qui no ocupa aquestes cadires. La fotografia, moltes gràcies, es va prendre a l'any 1929, això ho sabíem, no sabem qui va prendre la fotografia, però sí, gràcies a ella, des d'ahir, sabem que es va prendre al Palacio del Gobierno de Malabo a la Guinea Espanyola, l'any 1929, repeteixo. I pertany a la col·lecció, en aquest cas a l'arxiu fotogràfic associat a la col·lecció del general governador de Guinea en aquell temps, Miguel Núñez de Prado. Aquesta col·lecció i aquest arxiu estan aquí dipositats, en aquest museu. Des de l'any 1936, no, més endavant, es va fer una primera compra el 36 i després, uns anys més tard, després de passar per diversos museus, va acabar aquí. I la col·lecció de Núñez de Prado, que es composa, crec recordar, d'unes 165 peces, més o menys, està dipositada, conservada i exposada en el Museu Etnològic i de Cultures del Món. Si sortiu per aquesta porta després, o demà veniu a la visita guiada, que també forma part d'aquestes jornades, doncs aquí a mà esquerra, només sortint a la petita exposició temporal que hi ha sobre les il·lustracions i els viatges, hi ha una peça que correspon a la col·lecció de Núñez de Prado i les peces, diguem-ne, considerades més importants estan a la sala africana que està a l'exposició permanent d'aquest museu. Jo penso que això és un bon exemple, diguem, aquesta col·lecció
de l'esquizofrènia contemporània en la qual, diguem, està situada la institució des de la pressió que té a veure amb qüestions com la voluntat de restitució, reparació, de restitució del coneixement, que és una qüestió molt important, i la necessitat de treure de l'armari o dels calaixos més foscos coses que tenen a veure amb la pròpia memòria colonial. Això, diguem que, que el museu està en crisi a causa d'aquestes qüestions és una evidència i és molt important que aquí a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol s'assumeixi aquesta crisi. Hi ha molts llocs d'Europa on estan assumint, diguem, cara a cara qüestions que tenen a veure amb fins a quin punt tota aquesta situació està posant en crisi a la institució i aquí, desgraciadament, encara moltes vegades estem dominats pel que podríem anomenar les polítiques de l'estrus o una mena de museografia del dissimul en relació al nostre propi passat. Posaré un parell d'exemples relacionats amb la pròpia història del museu. Recent. Però abans sí dir que la col·lecció de Miguel Núñez de Prado és una col·lecció que és fonamental per entendre la fundació del museu. Aquest museu, com explicàvem abans quan presentàvem l'informe, es va inaugurar al final de la dècada de 1940 en base a unes petites col·leccions que van entrar, que van conformar, diguem, el primer corpus objectual d'aquest lloc i quan es deia Museu Etnológico y Colonial. I la voluntat de que entressin aquí era, òbviament, diguem, com a tots els museus etnològics que es van fundar des de, al llarg del segle XX, doncs, expressar d'alguna manera l'orgull nacional que tenia a veure amb el fet colonial i amb la dominació i l'expoli colonial. Per tant, el fons Núñez de Prado és un dels pocs que conformen les possibilitats de que el museu existeixi. I és el primer fons africà que es pot, diguem, considerar, diguem, part del museu conjuntament amb altres materials que venien d'Amèrica i alguns d'arreu dels pobles d'Espanya. Sobre l'evolució, diguem, entre el Museu Etnológico y Colonial i l'actual Museu Etnològic i de Cultures del Món, doncs és que m'agradaria una mica reflexionar al voltant d'aquesta fotografia. I en un primer moment, diguem, quan parlem de coses que tenen a veure amb aquesta museografia del dissimul i que té molt a veure amb el que explicava la Maria sobre fins a quin punt el llenguatge de l'art ha legitimat l'espoli, i això és molt important perquè té a veure amb una forma d'orientar una suposada renovació dels museus etnològics que al cap i a la fi continua mantenint dinàmiques que tenen a veure no ja amb l'expoli colonial directe, amb l'adquisició directa, però amb un altre expoli que té a veure amb l'expoli del coneixement, amb l'expoli de la memòria i amb l'expoli de poder investigar per veure què ha passat amb tots aquests objectes. L'informe al qual em referiré per una mica demostrar això és un informe que va encarregar aquest museu el juliol del 2013, que es va publicar el juliol del 2013 sobre dos peces que formen part d'aquesta col·lecció, semblants, aquí no es veu molt bé, però si veieu que les cadires hi ha com estatuetes tallades de fusta, que òbviament són manipulacions sobre objectes que tenen a veure amb la ritualitat dels pobles Fang de Guinea i que es van refer per part d'algun artesà local pel bon gust o el que fos de Miguel Núñez de Prado i tota la seva cort a Guinea. Dos d'aquestes estatuetes, que són bieris, que són diguem, objectes que tenen a veure amb la cultura ritual dels pobles Fang, importants pel que té a veure amb la relació amb els ancestres,
van ser discutits pel seu valor per una tesi doctoral que es va publicar l'any 1994 a Madrid, per part d'un estudiós que es diu Víctor Borrego, i automàticament quan es va començar a fer pública que potser aquestes obres que estaven en la col·lecció Núñez de Prado, aquí dipositades, conservades i exhibides, no eren de valor segons els criteris del mercat artístic, es va encarregar un informe, que és aquest informe, que és sobre les peces 71-5 i 71-6 de l'antiga col·lecció de Miguel Núñez de Prado. Aquestes dues peces, diguem, es van contextualitzar de la següent manera, que és el que a mi m'ha cridat l'atenció a l'informe, dient que, entre altres coses, tenim poques dades de l'estada de Núñez de Prado a Guinea Equatorial. Quan es fa la contextualització en un informe, diguem-ne, oficial del museu, es parla de les poques dades que hi ha sobre Núñez de Prado. I això és la primera cosa que sobta a la pàgina 3. Això sobta perquè dius, home, poques dades sobre el governador espanyol a Guinea durant 1926 i 1931, en un dels moments més importants de la història de la colonització a Guinea. Bueno, anem a mirar si realment hi ha poques dades. Llavors jo, que no sé molt de Guinea, vaig decidir doncs, informar-me sobre Núñez de Prado. I tot just aquesta setmana, parlant amb gent que sí que en sap, com per exemple el Gustau Nerín, que ha publicat abastament, que ha viscut allà, que ha fet classes aquí i allà sobre la història de Guinea, doncs ell em diu, hombre, Núñez de Prado, no pots parlar de Núñez de Prado sense parlar d'una altra persona. Diem, podem seure, si voleu, a Núñez de Prado en una de les cadires, eren seves, al cap i a la fi, o no, això ja ho discutirem al llarg dels propers anys, i l'altra cadira la podria ocupar un senyor, que era un guàrdia civil, que es deia Julián Ayala Larrazábal, que va ser una de les persones que probablement més responsabilitat va tenir en el que va ser la conquesta a sang i foc de la part continental de Guinea, de Rio Muni, dins de la selva, entre l'any 1921 i l'any 1926. Tenim una dada sobre Núñez de Prado, diguem que va ser governador en una època, o sigui, una dada que està a internet, no cal ser un expert per trobar, diguem, què passa amb el moment de Núñez de Prado. Llavors, aquest tipus de coses que tenen a veure amb l'expoli del coneixement i de la memòria, com deies, són molt importants, perquè diguem, coexisteixen amb el que ha estat la història de l'expoli objectual i de l'explotació i del saqueig i de moltes altres coses que podríem, diguem, portar sobre la taula, no? Però aquests detalls, diguem, quan el que estem intentant contextualitzar una peça d'una col·lecció i diem que no hi ha dades sobre una qüestió fonamental que té a veure amb aquesta contextualització, i sí que n'hi ha, diguem, sí que n'hi ha, el que fan és distreure'ns sobre com poder entendre no nosaltres mateixos aquí, sinó també allà, a Guinea, què ha passat amb aquesta col·lecció. El... 2 minuts. Bueno. Per tant, és molt important, per exemple, diguem, situar el treball de, per dir-ho d'alguna manera, com a guàrdia civil de Julián Ayala a la selva guineana, que es va significar per la tortura sistemàtica de les poblacions fang, sobretot dels Osumu, per les execucions sumàries de desenes, de milers de persones a la selva, i perquè era especialment molt recordat aquest senyor de Guinea. Era especialment recordat perquè es dedicava a penjar persones de diverses comunitats, sobretot a Micomecent, que era on es va establir la seva, diguem, el seu quartel general, a una gran, com es diu acàcia en català? Acàcia? Una gran acàcia que tenia moltes branques i es podien penjar, diguem, moltes persones el mateix dia en execucions que eren públiques i que els fang veien sistemàticament repetides entre 1921 i 1928. Després, Núñez de Prado va governar entre el 26 i el 31. Per tant,
tots aquests relats que tenen a veure amb, amb el no relat, diguem, amb amagar els relats en funció d'informes que després el que despleguen és suposats coneixements sobre el mercat de l'art, sobre el valor de les peces d'art i tal, el que moltes vegades estan fent, i passa, jo crec, en bona part de la col·lecció permanent del Museu Etnològic i de Cultures del Món, és no deixar-nos veure què és el que, d'on venen aquestes peces, no deixar-nos ni traçar ni contextualitzar aquestes col·leccions. Per tant, nosaltres el que volem fer des d'OBQ i des de Barcelona Metròpoli Colonial és pressionar el museu aquest i d'altres arreu de Catalunya i, si s'escau, arreu d'Espanya, perquè obrin la porta, assumeixin la realitat del que està passant i facilitin la investigació, sincerament això, que facilitin la investigació per poder conèixer a fons què ha passat amb aquestes peces, perquè podem contextualitzar les peces. I si vosaltres aneu a la sala d'Àfrica, doncs, i us trobeu en bona part d'aquestes peces que veiem a la foto, doncs, com a mínim, sapigueu d'on venen aquestes peces, res més, i quin és el context en el qual van ser adquirides. Aquestes peces, com moltes altres que estaran en aquest museu i molts altres museus de Catalunya, d'Espanya, d'Europa i del món occidental, són un patrimoni violent, que ens han de violentar. O sigui, no podem mirar cap a una altra banda. Deia Lévi-Strauss, no? O sigui, un antropòleg, pels antropòlegs, sí, una referència, que hi ha una relació directa entre la destrucció i la col·lecció. I que aquestes, diguem, aquestes peces, que aquest patrimoni, és un patrimoni que són que formen part d'aquests museus que tenen els seus magatzems autèntics arxius de la violència. Són centres de conservació de la violència. I per molt que ens intentin explicar de vegades, no, amb aquestes fórmules que aquí hi ha objectes etnogràfics que el que ajuden és a conèixer l'altre i les cultures del món, potser el que ens ajuden és més a conèixer l'acció colonial europea i més a conèixer les evidències d'aquesta acció colonial. Acabo, eh? Per tant, nosaltres pensem que aquests museus s'han de ressignificar absolutament, absolutament, de dalt a baix, des de la, diguem, aquí hi ha molta gent que treballa en aquest museu, no? O sigui, que s'ha de fer un pensament i realment canviar les formes. No és suficient. Nosaltres hem tingut l'oportunitat, i agraïm al museu d'estar aquí parlant, d'haver comissariat dues exposicions temporals que tenen a veure una mica amb aquesta línia, d'estar treballant ara aquests projectes que per fi tenen a veure amb mirar d'una altra manera les col·leccions i les peces, però també la col·lecció permanent, diguem, no pot estar com està, perquè si no entres en una mena d'esquizofrènia, i va haver-hi una mica de lògica en la gestió d'això. No? I de colonitzar el museu significa també que el museu no només miri, diguem, cap a dins, sinó sobretot, i ja ho heu dit moltes vegades, s'ha dit repetidament, diguem, que això d'incloure les comunitats diaspòriques, el que deia la Marta, això implica assumir el plural. Diguem, aquestes comunitats han de venir aquí i dir la seva. Quan tu posaves la pregunta en la conferència inicial sobre qui decideix sobre quines col·leccions s'ha d'investigar, per exemple. Qui ho ha de decidir? Els experts europeus que estem aquí? O això ha de ser un diàleg, diguem, amb comunitats que tenen, diguem, una sensació molt diferent amb de tota aquesta història, diguem, de l'expoli i el saqueig? I per tant, liderar des d'aquests museus en una diguem, canviar i liderar a nivell de ciutat coses. Per exemple, aquest museu depèn de l'ICUP. L'ICUP està en un edifici que és el Palau de la Virreina. El Palau de la Virreina es va construir després d'un saqueig sistemàtic a les mines del Perú, del Virreinat del Perú, a Huancavelica, a Cerro de Pasco. Per què no es lidera des d'aquí un qüestionament sobre tota l'acumulació per despossessió que ha implicat a Barcelona tot el que és el patrimoni immobiliari al carrer Montcada, a la Rambla i a molts altres llocs de la ciutat? O sigui, per mi, per això passa una mica ressignificar el museu des d'aquesta perspectiva i assumir la crisi que hi ha i obrir la porta a poder investigar per afinar millor com es pot anar tancant aquesta,
aquesta cicatriz, o sigui, aquesta ferida, no me'n recordo, quan ens vam conèixer el MACBA, vam anar una xerrada sobre la qüestió del colonial que es deia la cicatriz colonial. Amb tu també. I home, i la primera cosa que pensava és, hombre, cicatriz? O sigui, ojalà. Queda tela per a la cicatriz colonial. O sigui, aquí hi ha una ferida oberta que té una certa responsabilitat la institució de començar a ajudar a tancar. I crec que coses com aquesta són bon, o sigui, passes en la bona direcció. Ja està, gràcies. Moltes gràcies, Andrés. La veritat és que, clar, si tracem, no, la biografia de molts d'aquests objectes realment és estremecedor, no? És bastant, bueno, això, és una veritat incòmoda també, no? I que ens hem de mirar de cara i veure com revelem, no? I també fem aquesta nova narrativa de la història amb la mirada, amb totes les mirades que han de participar, no? Llavors, bueno, en aquesta línia obrim una mica llançaré algunes qüestions, algunes preguntes, perquè potser acabeu de matisar una mica el que heu compartit. I perquè, clar, estem parlant d'això, no? De com de tots aquests processos de, bueno, d'aquest concepte, no? De descolonitzar, de que es pot materialitzar en un retorn, però no sé si podeu concretar potser més en seguint la línia dels exemples que heu citat, o sigui, d'on neix la iniciativa real a l'hora de quan es comença en aquests processos, no? És a dir, perquè moltes vegades pot ser que hi hagi interessos ocults o no, o són idees genuïnes d'una comunitat, d'una persona, si podeu com afinar una miqueta més per entendre també quines són les casuístiques en les que ens podem trobar i el com, bueno, a l'hora de poder plantejar altres situacions, no, com es podrien plantejar. Sí. Bueno, en el meu cas ho he situat una mica dintre del context de tot aquest procés que porta a elaborar una comissió de veritat i reconciliació, que per centrar-ho una mica més, doncs, estem parlant de la recollida de testimonis de gent que ha passat per aquestes escoles residencials. És que, clar, en català escoles residencials sona bonic, no? Sembla una residència, sí. Però bé, són sí, uns internats, exactament. Sí. Uns internats on els nens i les nenes estaven molt maltractats, descuidats, molt mal alimentats. No sé si heu seguit les notícies recents d'aquesta troballa d'un cementiri de 250 cossos de nens i nenes recent. Evidentment, les comunitats indígenes sabien de l'existència d'aquest cementiri i d'altres cementiris. Bé, aleshores comença abans del 2007 i és un moviment de base, això cal tenir-ho en compte. És el govern canadenc, els diferents governs canadencs que per pressió de les comunitats indígenes es veuen obligats a fer front a aquesta qüestió d'aquesta gran... Estem parlant de gairebé 3-4 generacions que han passat per aquests internats i, per tant, del trauma conseqüent. No cal dir, us podeu imaginar també que aquí hi ha inclosos maltractes físics i abusos sexuals. Per tant, es tracta d'un drama, una tragèdia que ha de fer front fins i tot avui en dia, evidentment, la societat canadenca. A partir d'aquest reclam de les comunitats indígenes es constitueix el 2007 aquesta Comissió de Veritat i Reconciliació, que és molt interessant, i aquí acabo, de veure què ha representat també per la constitució de la població canadenca. Les persones d'origen europeu tenen el nom de settlers, és a dir, totes aquelles persones blanques d'origen europeu estan considerades hereves dels colonitzadors i, per tant, tenen el nom de colons. Aquestes qüestions són bastant problemàtiques, però les indico, no ara per comentar-les profundament, perquè no és el cas, sinó perquè ens puguem fer el càrrec del que ha suposat, del que ha somogut la Comissió de Veritat i Reconciliació. Però ve de base, Això és important també tenir-ho en compte. En el cas que comentaves tu, Maria, també, no? Diguéssim que són les pròpies... Bueno, si vols acabar de... Sí, va estar en un moviment que consiguieron cambiar leyes en torno a la idea de propiedad intelectual colectiva, que es un concepto que no existe en Occidente,
pero que tenía que ver con la producción de sus conocimientos ancestrales, que estaban empezando a ser comercializados. O sea que sí, o sea, ha habido como en Guatemala están muy instituciones, o sea, están muy, desde hace mucho tiempo están institucionalizadas, o sea, trabajando juntas. No sé si es la mejor palabra, pero bueno, sí. Creo. Sí. I, bueno, i llavors també el que volia comentar era quin paper juguen, no, les diàspores en tots aquests processos. Ja sé que vosaltres, bueno, parleu més de processos locals, sí. però potser no sé si hi ha altres comunitats de la diàspora que també s'han involucrat d'alguna manera en aquests processos. Bueno, en el cas de Canadà ja us podeu imaginar que és una societat on està constituïda, la font està constituïda per les comunitats indígenes, evidentment, i totes les poblacions que de manera constant des del segle XIX han anat arribant en aquest territori fugint d'injustícies. Però és molt curiós com aquesta comissió obliga a totes les comunitats a indigenitzar-se, és a dir, a fer els possibles per assumir el fet que s'està en terra que acull i que ha estat colonitzada. Per posar una anècdota, si ara nosaltres haguéssim iniciat aquest acte al Canadà, l'hauríem iniciat donant les gràcies a les comunitats d'aquest territori que ens han acollit i han fet possible, per tant, aquest acte. Això està sistematitzat a totes les institucions educatives, sobretot, i públiques. Però a l'assignatura que es posa a les universitats, sota el teu nom, hi ha un reconeixement. No és obligat, però hi ha un reconeixement. I penseu que moltes institucions, en el cas de les universitats, el cas de la meva exuniversitat, està construïda en territori aborigen. Què vol dir territori aborigen? Per descomptat que és tot el Canadà. Territori aborigen en aquest cas vol dir que és un territori que es va aconseguir per un tractat incomplert. És a dir, els tractats tenien la majoria un temps limitat i es restituïa, i això no s'ha fet. Per tant, això indicaria, per tant, que moltíssimes institucions haurien de ser bueno, destruïdes o el territori retornat, i això no ha succeït. És a dir, sense intentar maximitzar, perquè hi ha molts problemes, i si jo fos una persona aborigen faria unes crítiques molt més contundents. No totes les comunitats aborigens estan satisfetes amb el resultat de l'informe de Comissió de Veritat i Reconciliació. No vull mitificar el resultat, però sí que ha aconseguit que ens sentim una mica menys a casa nostra. I jo crec que això és positiu. Sentir-se sempre una mica menys a casa nostra és un territori, per dir-ho així, per paradoxal que sembli, que a mi em sembla molt interessant. I mira, aprofito per obrir potser una miqueta també la pregunta al públic, perquè el Josu preguntava, no?, que, bueno, què passa, no?, amb Espanya, perquè hem estat parlant de Guatemala, de Canadà, què és el que passa, bueno, no sé si Andrés tu vols dir alguna cosa o algú també del públic vol comentar, però què és el que estem fent a casa nostra i d'on hi ha iniciatives, no hi ha iniciatives, com funciona? Bé, passa bastant, hi ha moltes iniciatives, sobretot la societat civil i l'activisme ha pressionat molt a les institucions, això és molt important, crec que ha passat també a molts altres llocs i que s'ha de destacar en aquest sentit, i també a l'acadèmia, diguem, jo crec que hi ha aquí un de baix a dalt important, i després el que passa és que una mica el que intentava explicar, o sigui, hi ha poca capacitat de reacció per part de les institucions, tot i que, òbviament, diguem, el treball, per exemple, que està fent Critical Diaspora, el treball que està fent diguem, persones que tenen a veure amb l'entorn activista al voltant de la celebració del 12 d'octubre, el treball que està fent Afrofèmines, o sigui, moltes organitzacions, diguem, més o menys activistes, més o menys professionalitzades,
el boom que hi ha a les universitats d'interès en relació a aquestes qüestions, aquestes pròpies jornades i iniciatives que s'han pres en un... Jo me'n recordo quan parlàvem aquí, o sigui, fa 10 anys que vam venir, o sigui, tota una sèrie de gent, a aquest museu, i quan encara, no sé si es va fundar el 2014 o 2013, 2015, clar, o sigui, s'estava ja construint i conceptualitzant, i se'ns va acudir plantejar una idea que era: fem un llibre sobre la història del museu, que expliqui només d'on ve i fins al dia d'avui. I clar, la resposta era: esteu flipats, i això no és ni plantejable. I ara que passin aquestes coses i que cada cop se'n parli més i que hi hagi més interpel·lacions és molt important, però no hi ha una estructura sòlida a nivell espanyol a cap nivell. Fins i tot el que ha dit Lalí em sembla significatiu. Lalí mateix, diguem, una persona que treballa des de fa anys aquí, un periodista, deia que no tenia ni idea de coses que són molt... i que després, llegint un informe, s'emociona per les coses que veu, te n'adones que tampoc les comunitats en la diàspora s'han organitzat a nivell de l'estat espanyol per reclamar el que és seu. Crec. Jo sí que volia fer una pregunta o reflexió també per la part de l'informe, no?, que vinculem en aquest debat. Que si quan parlem de restitució també estem parlant, no, del dret a la pròpia història, no, de poder explicar la història dels països que han sigut colonitzats a través dels subjectes. Però penso que, per exemple, per poder fer aquest informe que heu fet, ha sigut clau poder accedir a la documentació de l'arxiu d'aquest museu. Sí, sense poder accedir a aquesta documentació d'arxiu difícilment s'hauria pogut fer un informe d'aquestes característiques. I crec que un tema que també ha assenyalat en Jos a la seva conferència i que en realitat també ens hauríem de plantejar, no, és la qüestió dels arxius. És a dir, com pot ser que bona part de la història d'Amèrica estigui al Museu de les Índies? Com pot ser que la història de Guinea estigui, la seva major part de la seva història colonial, a l'Arxiu General de l'Administració? Com pot ser que la història del Marroc també estigui a aquesta institució? No? I a més, en una situació deplorable d'accés, perquè s'ha de dir, és deplorable l'accés a aquest arxiu. Per tant, vull dir, al final també crec que quan parlem de restitucions hauríem de parlar també de com, si, què fem amb aquestes col·leccions, no? Perquè també expliquen el dret a la pròpia història, no? I custòdia compartida, és a dir, còpia i que hi hagi accés a tots dos territoris, vull dir, també un debat de futur. I recollim més preguntes o intervencions i després fem una síntesi. Sí. Bé, volia comentar un parell de coses, una en relació a això últim que s'ha dit i després a la pregunta més general de què es fan a les institucions. Parlaré com a treballador de la casa, i ho faré bastant lliurement perquè no he fitxat a més, per tant ho faré lliurement. Aleshores, això del que dius tu dels arxius, evidentment aquesta és una part importantíssima i de la intervenció i de tot el que estem dient. He de dir que en el cas del nostre museu diria que és de les accions on diguéssim s'ha treballat més i que en aquest sentit sí que s'ha fet institucionalment feina i bona feina, perquè és allò, ho han comentat ja alguns interventors, que tenim digitalitzat els arxius d'informació primària del museu. O sigui, el que és la teca bàsica de la recerca, això ho tenim digitalitzat i penjat a internet, i pels que sigueu professors universitaris podeu dir-ho perfectament als vostres alumnes, i impulsar qualsevol projecte de recerca, i nosaltres contentíssims que ho fem, perquè per això està, no? O sigui, realment allò, documentació primària que t'estalvia anar a qualsevol lloc i que pots consultar des de caseta tranquil·lament, no? Per tant, jo diria que no ho hem acabat perquè ens falta un percentatge de digitalització, però també perquè primer per problemes de disposició de diners, després amb tota la pandèmia, les retallades encara han fet més mal i tal, i no sabem quan ho podem acabar, però ja, i el que hi ha ara ja és tela marinera, eh? O sigui, jo no he, com a treballador intern, no tinc temps de menjar-m'ho ni d'acabar-m'ho. Això és una cosa. L'altra que volia dir és que sí que les institucions, jo crec que, sobretot les museològiques, sí que fan algunes passes, per exemple en el cas del museu, sí que des del 2015 i sobretot des de la reunificació
O sigui, d'alguna manera, quan es va tallar el procés de creació del Museu d'Art de Cultures del Món, no? Que era el projecte inicial, i l'exposició que hi ha aquí és una exposició molt coherent des d'aquest punt de vista, no? El que passa que després ja no ens encaixa tant quan apliquem una perspectiva colonial i d'allò, no? O antropològica. Però des que es va tornar a reunificar amb el Museu Etnològic, sí, per exemple, hi ha hagut, a part de la continuïtat d'aquests processos d'obertura dels arxius, hi ha hagut un intent d'entrar també, d'agafar una mica el tremp de la onada internacional de crítiques i de reconsideració dels museus, entrant a diverses xarxes internacionals, bueno, concretament amb dues xarxes amb altres museus europeus, on hem vist també el que s'està fent i pescar una mica el discurs de colonial, però he de dir que hi ha una cosa que atura molt, dos coses que aturen molt a la institució actual. Una és la precarietat. O sigui, la precarietat que es viu en la institució museològica, que és la precarietat social que vivim, és un reflex de la precarietat general, limita moltíssim la capacitat d'actuació. O sigui, des de col·leccions, jo és que m'encantaria estar fent projectes amb comunitats d'origen, o sigui, fins i tot de qüestionar els inventaris que fem i fer-los dependre de treballs amb grups, etc. No? Però, o sigui, estem encara en el punt de que estem inventariant les col·leccions, acabant d'inventariar les col·leccions, i en bona part perquè estiguin a disposició. Després les podem treure a internet i estiguin a disposició de tothom. No? O sigui, estem fent una feina bàsica i realment no hi ha més mitjans, no hi ha més personal, no podem fer res. Eh? O sigui, de fet, algunes de les feines que l'Andrés està fent i tal, crec que les hauríem d'haver fet ja nosaltres, haurien d'haver estat fetes. No? Però és que no tenim capacitat, diguéssim, com d'actuació en aquest sentit per la precarietat. No? I l'altre és un tema més polític, que és potser la capacitat d'autonomia institucional respecte millor a la gestió política. No? I aquest és un tema purament polític que hauríem de parlar, no? I de per què millor no hi ha més democràcia interna en les administracions públiques i una mica més de capacitat de debat. No? Però bueno. Well, I've been listening to you, and thank you very much, and thank you all very much for your contributions. But you say you're making available archives to the outside world, objects. And I wonder, what are you doing to really get in touch with communities of origin, countries of origin, to help make priorities in this whole archival setup? Because I don't hear you talking about that. I hear you talking about a wish, but not about acts. Sí, o sigui, que esteu com, que ells sent que parleu molt com de desitjos, però què esteu fent activament per posar-vos en contacte amb les comunitats d'origen? No estem fent suficient, ja per començar. Eh? Diria que estem sota mínims per aquesta dificultat, perquè tot això demana, per exemple, una cosa que s'ha dit abans i ho han dit els ponents anteriors, un bon coneixement de l'origen de les peces que moltes vegades no el tenim, eh? Perquè és que no estan prou buidats els arxius, etc. No? Però sí que recentment sí que hem posat, no hem sigut per iniciativa nostra, però sí que hem començat a respondre ja a diverses iniciatives internacionals. Una l'has esmentat tu, em sembla, que és la de Benin, que està impulsant diversos museus alemanys. Digital Benin, em sembla que en diuen. Digital Benin. Amb això ja hem respost positivament, que passarem tota la informació, i a més ens hem posat també en contacte, no per iniciativa nostra, ho reconec, sinó responent a l'iniciativa,
del principal organisme australià que està treballant la documentació per la repatriació de les peces australianes, i també els hem respost favorablement que d'allò. Però no ens manca voluntat de fer això que tu dius, però realment no tenim capacitat diguéssim de força de treball per fer-ho. Ara mateix no hi ha capacitat de força de treball. No, t'ho dic en sèrio. El dia a dia és tremendo. T'ho dic de debò. Ai, tu volies parlar? Ah, vale. No, bueno, jo sí que volia comentar que potser sí que seria interessant, perquè a mi, per exemple, una de les coses que em va... Bueno, quan vivia a Malabo, no? Bueno, hi havia una noia que havia estat treballant a l'arxiu de l'Hernández San Juan, bueno, que són no sé quantes fotografies i vídeos, i clar, tot aquell material que està, no sé on està, però que no està disponible per les persones de a pie, clar, quan passaves aquelles fotografies la gent les veia i era com si, és que ni tan sols les reconeixien, com que fossin imatges de Su Guinea, no? I el fet de, ara que, bueno, això, que hi ha com molta més, molta més connexió a través d'això, no? Es pot digitalitzar, hi ha moltes més dinàmiques de que pots enviar un missatge i en 5 segons arribes, no? El poder aprofitar aquestes dinàmiques o també els col·lectius que estan treballant, ja sigui a través de l'art, ja sigui a través d'altres pràctiques, sí que podria ser una manera, també com més econòmica potser, no? d'involucrar a la societat civil, a la diàspora, en tots aquests projectes i d'una manera, bueno, una mica també com el projecte que comentava el Jos, no? Que al final és, pots tenir un grup un megagrup de Facebook o de LinkedIn, no? I a través d'allà la gent pot aportar, llavors això ja és una iniciativa que no requereix una despesa d'entrada molt important i que pot ajudar també a anar avançant feina i a involucrar a les persones que també han d'estar involucrades, no? I que no quedi tot merament en lo polític o institucional. O també em permeto de dir una cosa molt senzilla, però d'integrar com a pràctica obligada de tot equipament cultural i museu la diversitat curatorial. És una cosa tan senzilla i tan òbvia, però que de vegades la relació amb les associacions es veu com un fet annex, no com una... com la diàspora, que diríem, com a part integrant de la curadoria d'un museu. I jo crec que això que sembla tan senzill és precisament el que no està integrat no ja en les polítiques, sinó en l'imaginari de funcionament d'un museu o d'un equipament cultural. I us parlo des de dins, en aquest moment, des de dins d'un equipament cultural de fa un any. Me n'adono de certes resistències gairebé imperceptibles, no fetes a propòsit, però són inèrcies. I jo crec que quan vostè feia així, dient no em vingueu amb aquestes històries, doncs potser hauríem d'anar per aquí. És veritat que, no sé si vostè sap, que l'administració d'aquí és farragosíssima. És una cosa que també he descobert aquest any. És veritat, et dono la raó, per moure un dit s'ha d'obrir un contracte que tindrà uns altres recontractes. Però al marge d'això també és veritat que hem d'assumir una nova perspectiva. I qui ens donarà una nova perspectiva? Nosaltres, dient que n'hi ha d'haver una altra, però ens la donen els altres. La meva perspectiva sempre és limitada, per més que jo pugui moure el coll. Per tant, és la mirada de la mirada diversa el que obre noves perspectives. Això que sona de molt bona fe, jo crec que és molt important, perquè és l'única manera, una de les poques maneres efectives que tindrem de canviar el que mostrem, no? Jo, sí. Bueno, en realitat... Et dono la paraula a tu i tu i ja hem de tancar, perquè hem de tancar. És l'hora, no? Sí. Vale. Jo només una cosa que té molt a veure amb el que deies sobre la precarietat, no? Però també té a veure una mica, jo crec, amb vicis de l'enfocament de la pròpia institució de vegades. Jo crec que aquest museu concretament es va enfocar d'una determinada manera i les coses han canviat molt ràpidament, no? I això
fa que estigui un, que hi hagi una part que estigui en fals, com es demostra a l'exposició permanent. Jo vull llegir per acabar una cosa que m'he oblidat de dir, però que em sembla important, que és tres cites de l'entrevista que li van fer a l'aleshores director del museu quan es va fundar, i al diario.es el 7 de març de 2015. O sigui, estava fent una sèrie d'entrevistes i què deia que havia de ser aquest museu. No? El titular és: abandonem la mentalitat colonial que només el nostre art és de primera. Això és el titular del... I després hi ha tres cites que em semblen molt interessants sobre l'orientació del museu. Okay? La primera era: Barcelona sempre ha estat una societat molt relacionada amb el món i és una societat molt diversa. Des del segle XIV ha tingut aquesta necessitat d'expandir-se pel món, de viatjar. Vale. La següent, hi ha una reserva de 70.000 peces de l'Ajuntament de Barcelona, de les quals de moltes encara es desconeix el seu valor artístic, perquè mai han estat estudiades. Les peces que mostrem les tenim gràcies a un treball previ de recerca i hem trobat autèntiques meravelles. La següent, el museu tindrà un centre de recerca i divulgació que es dedicarà a estudiar i coordinar especialistes de tot el món perquè portin a la llum grans peces. La següent, encara hi ha països que reclamen peces. Cap de les peces que tenim en aquest museu entra dins d'aquestes possibles reclamacions. Pues ja està. Són meves. Clar, o sigui, tot, diguem, sí, sí, això és, diguem, és una, era un càrrec que tenia a veure amb l'orientació del museu, és el que políticament s'estava fent, i això fa molt poc temps. Llavors, és com una màquina que ha de canviar a la luz de lo que está pasando, clar, i fer canviar la màquina és impossible pràcticament, no? Que també és una de les preguntes que en fem els investigadors, per exemple. És realment possible això que estem demanant o que s'està fent arreu d'Europa, als grans museus de... O sigui, què hi ha de desig per part de molta gent, cada cop més gent, no? I pressionada per les diàspores i per les migracions que tenen a veure amb la història colonial europea, i què hi ha de possibilitat real de tirar endavant aquesta transformació? Bueno. Ah. Sí. Yes, it is. It's a real possibility. What I wanted to say is this, that recently a report was made, an investigation was done about non-European people. I hate the term non-European, but in this case I will use it, people from Africa, Asia, South America, being quoted or interviewed in issues about restitution. And it turned out that the number of Europeans who were approached for this was 17 times as much as people from the former colonies. Now that's a shame, and it's an expression of the continuation of inequality. And the second remark is that what I've seen in the Netherlands and Belgium is that attracting people of color in the research staff and in the curatorial staff has had a decisive influence on policies of the museums, but you have to make that decision and do not engage one or two, but four or five. And don't talk to me about precarious problems and money. You know, you just have to do it if you really want to change, and you have to commit yourself to it. And of course it will take a number of years before it will work, but you have to commit, and that's different than talking about wishes or this or that. You have to commit yourself to it. Thank you. Acabem, perquè ja és l'hora. Sí. Recordar que demà tornem a les 5 de la tarda, que tenim la presentació de també el projecte de Transatlantic Retreat Network, que també presentarà aquí Jesuit amb nosaltres, l'endemà online, i per acabar la conferència de la Salma Amasià. Amasià, sí. doncs llavors ens trobem d'aquí demà a les 5. Molt bé, gràcies. Molt bé.